Nena onírica. No sé si sent. Sent bé? Una miqueta. Tampoc em passa, que ja em va ser. Nena onírica. Ara sí. És nit fosca. Plou i plou i plou i plou. Els rajos d'aigua et dibuixen, nena onírica. Et fas present per moments. Els teus cabells abracen el desig punyent de saber-te a l'ombra. Nena de pluja ronca. Contempla el teu rostre el silenci del temps. Colom del paradís. Un trobador canta, amb veu melodiosa, dos versos d'amor. Una dama sospira al balcó, a la llum de la llum. Ai, colom del paradís, que morirà de desig. Floreix la primavera al seu pit.